l'endemà, escriure versos, atansar la lluna, fruir la vida, puix que viure així ens ho hem guanyat. Però aquesta confessió era necessària. Era el camí per on havia de passar. I quan passava, sense voler mirar, mirava. I et veia tu, innocent, tombat, mig nu. Sense voler imaginar, imaginava. No volia passar, no volia mirar, no volia imaginar. Era un combat. La pretesa honestedat amb la carnal feblesa. No hi ha culpa ni inculpats, ni pecadors ni pecats. Ja ho saps. Però aquesta confessió era necessària. Si així ho vols. Sent, escric, i m'assalta una temença. No puc dormir. Aquest neguit la son em lleva. Com seria si l'agosarament que sent d'escriure, si les paraules aquestes que em venen, tot d'un, fugint m'abandonassen? No sé, doncs, què hi caldria fer, ni què hi faria. Regiraria el calaix tancat de l'escriptori on hi ha aquells versos, antics llampecs guardats de joventut viscuda amb altres. Com un lladre, traint-me els copiaria, puix que podrien descriure aquest viatge d'art.